mi representa un llegat immaterial d'un dels savis més importants de Catalunya. Diu, és l'eternitat. Llavors la vida és com una cosa transitoria, que és com un riuet, passa per molts processos molt irregulars, però desemboca en el mar de l'infinit, que és l'idea de Déu. El llibre és una conversa sobre el sentit de la vida, sobre l'actitud davant la vida, sobre la necessitat de ser útils per a nosaltres mateixos, per als altres, sobre la necessitat de ser útils per Catalunya. Més valia que en comptes d'anar a la Lluna i tot això, que aprenguessin a conèixer-se a si mateix i estimar els altres. És a dir, conviure amb els altres homes, estimar. El camí és l'amor.